El Poble Sec, la plaça Joan Alsina, la plaça Sant Corneli, Bella Vista i l'Avinguda Verge del Pilar són els llocs que va habilitar Cardedeu Respon com a punts de recollida d'aliments. No va costar gaire recollir una gran quantitat d'aliments, que van donar Càritas perquè ho repartís entre els cardedeuencs més necessitats. Els llegums, l'arròs i la pasta, igual que les edicions anteriors, han sigut els més abundants, seguits les galetes i les conserves, que també n'hi havia un gran nombre. Els punts de recollida que més recullen són, també, els de cada any, el de Bella Vista, el Centre i el carrer Verge del Pilar. En general, els cardedencs van sortir un cop més a demostrar la seva solidaritat.